En cas de fred intens. Prepara't. Tingues a punt un equip d'emergència amb un transistor, piles de recanvi, llanternes, aliments calòrics, combustible de calefacció i una farmaciola. Prepara't. Evita els canvis sobtats de temperatura i abriga't amb diverses capes de roba. És important mantenir la calor corporal. Protegeix. Estigues atent als familiars o veïns més vulnerables, especialment als nadons i la gent gran, perquè estiguin protegits dels efectes del fred. Vigila. Mantingues en bon estat els aparells de calefacció i fes-ne un bon ús per evitar una mala combustió. Informa't. Consulta la previsió meteorològica i segueix les indicacions de les autoritats. Informa't. Si t'has de desplaçar, consulta l'estat de les carreteres i circula per les vies principals.